Estem aquí gravant el videoclip de Búhos i hem aprofitat per fer una entrevisteta curteta a la Susana Tontaca, com et diem? Em diu, bueno, em pots dir com vulguis, però generalment em diu amb Su. Perquè tu ets una noia que jo vaig estar pensant en com dir-te, o sigui, dir què eres o què eres, i vaig pensar que era dient dir que ets una noia que les xarxes socials t'han portat com, t'han potenciat a nivell de com a artista. Estaríem d'acord amb això? Sí, si no fos per Instagram, sobretot Instagram, més que altres xarxes, jo ara mateix no estaria amb el disc ni estaria en gira. Perquè és això, tens un disc teu? I tant, sí. I això és una cosa que tu... Porto les puntes apuntades, per no descuidar-me. Perfecte. Això és una cosa, tenir un disc és una cosa que tu de petita volies ja? Sí. O sigui, jo de petita era la típica que agafava un raspall i em posava a cantar per la casa i cantava cançons del David Bisbal i aquestes coses, era la típica i cantava de tot. I sempre he volgut. I ara això del disco ha sigut molt de curro, suposo? I tant, sí. Han sigut 4 mesos o 5 de feina bastant sense parar. He tingut la sort de treballar amb el Carlos, que és el meu productor, que també és el meu saxofonista, i si no fos per ell ara mateix no tindríem res. Però sí, és molta feina, molta feina. Ha valgut la pena, doncs. I tant, 100%. Doncs, a veure, parlem des del principi. Jo recordo lligar-nos lo teu. Recordo estar amb uns col·legues, jo què sé, fent unes cervesetes o una barbacoa i veure com per Instagram que una noia ho estava patant molt amb una cançó de... O sigui, no sé què... Com és la cançó de... Prefereixo que em passis la birra, que em tiris la pell. Perdona, sí, perquè em fas molta gràcia lligar-nos lo teu. I jo, potser tu no te'n recordes, però et vaig enviar uns vídeos amb una barbacoa nocturna amb uns col·legues dient-te, sí, xerrant-te, de lligar-nos lo teu. Això devia fer-ho molta penya, va ser potent el boom. Sí, va ser una bogeria, perquè aquesta cançó és una cançó que jo vaig escriure de conya, d'una situació que m'havia passat, i les cantava de conya amb els meus amics. I un dia la vaig decidir penjar a Instagram un trosset, i la penya allà demanant-me que la pengés sencera, i la vaig acabar penjant, i de sobte, doncs això, 1000 missatges per totes les xarxes, i gent demanant-me que fes concerts, i jo només tenia una cançó, i era un drama aquella cançó en aquell moment. Clar, aquella cançó, de fet, el que has penjat ara amb el disco és una mica diferent. Un remake, sí. Has canviat algunes coses perquè hi havia coses que potser no s'aguantaven. Jo ara tinc 18 anys, quan la vaig escriure tenia 14 anys, i quan la vaig penjar tenia 15, clar. Jo he crescut una mica i s'havia de notar aquesta evolució, almenys en aquesta cançó. És a dir, que fa uns 4 anys de la moguda, sí, a nivell de... I què, això t'ha canviat una miqueta la vida o alguna cosa? Totalment, totalment, i tant. Jo no m'hagués plantejat mai estar ara mateix que estem en gira amb una banda que porto que són meravellosos i poder compartir la meva música amb tothom, és que no m'ho esperava arribar a aquest punt. Pensava que tot seria molt utòpic, no? Un hobby. I, vale, centrem-nos en el tema del disco, que és la promoció, una cosa important que ha posat curro. Ets cantautora? Sí. Les cançons les has escrites tu? Totes jo, sí. Totes tu? Sí. A soles, que ho ha patat bastant a soles, és una cançó en castellà, que el tema escriure en castellà, què tal? Cantar en castellà et sents bé i tal? Clar, jo, les cançons que hi ha en català al disc, que només n'hi ha 4, són les que vaig escriure quan tenia 15 anys, però les he volgut recuperar i les cançons que jo escric ara mateix, actualment, jo escric en castellà. No per res, simplement perquè em surt escriure en castellà, no sé, això cadascú. Aspectos importantes de la gente. Aquí hi ha gent que m'està fotent l'entrevista. Què en penseu? Com ho està fent la Susana? Ens està enganant. Pues que vull un petó. Joder, que bonic! La feta. Proseguim a la feina, per favor. Estàvem parlant de Soles, que és una cançó que a molta gent li toca la patata. Vull dir, jo recordo estar en un concert teu i una noia dir-me anem a ballar aquesta cançó perquè és com una cançó que a mi em toca. Què té a Soles, que no tinguin les altres? A Soles és una cançó que parla de l'amor propi. Que trobo que hi ha poques cançons que parlen sobre això, perquè jo he passat un procés, una relació una mica dramàtica, i quan vaig sortir-ne em vaig adonar que no sabia estimar, però perquè no sabia estimar-me a mi. Llavors, si tu no saps estimar a tu mateix, com pretens estimar una altra persona? Joder, és guai. I llavors a Soles parla una miqueta d'això, a de tot, escolta't a tu mateix, aprèn a estimar-te i després ja parlarem de la resta de coses. I si ara xerrem de futur, què? Com et veus?
jo em veig... És que jo soc molt de... Avui i ara, no m'agrada pensar molt lluny, no? Però algun festi totxo tocant, és que ho tens a prop, Home, ja, cabrona. aquest any toquem a l'acampada. Toques l'acampada? Sí. Ah, jo no ho sabia, que guai. No hi aniré, però m'agradaria anar-hi per veure's. Estàs convidat, si vols venir. Toquem al Clownia, també. Toquem al Festiuet, toquem al Coordenades, que és un festival... Tu, tronca, jo et volia preguntar per festival, doncs que ja ho tens tot, ja ho estàs patant, cabrona. Sí, ara l'aspiració més gran que tingui és, no sé, que funcioni tot això. I viure bé. I viure contenta i feliç. És que jo crec que hi ha molta gent que comença amb les xarxes com amb una idea d'un futur o unes coses que és complexa, però has sigut la primera a nivell de fenomen que t'hagi potenciat. Llavors hi ha altra gent que fa cover, gent que fa històries, però clar, és que com la primera no n'hi ha cap. És que jo vaig començar fent covers, de fet, i encara em faig de tant en tant. Però no ho sé, tothom que està començant els animo a seguir, perquè, home, si jo ho he aconseguit vol dir que això d'alguna manera es pot aconseguir, no? Igual que tu. Sí, jo també estic content. És anar aprofitant, penso que també internet, i des d'aquí donar un missatge a nivell de que, hòstia, si algú li vol fotre canya a alguna cosa, internet és una forma de potenciar-te molt, molt bèstia. És molt fort. Vull dir, jo, per exemple, hem flipat amb la rebuda del disc. O sigui, clar, és molt guai veure un número de visites a YouTube, però després arribes a un concert a Girona, per exemple, amb un sold out, que jo no havia tocat mai a Girona, i la gent cantant les cançons, i jo pensant, uau, clar, és que això és internet. O sigui, no n'ets conscient, tu des de casa teva ho penses i està tot correcte, però després surts a fora i t'adones que allò ho ha escoltat gent de debò. Així que tothom que estigui començant, fotre-li canya. feu-ho, i tant, feu-ho, i no sé, no pareu. Doncs ja està, fins aquí aquesta entrevisteta. Espero que s'hagi escoltat bé. Realment m'ho he currat, mira. Ja, porta aquí l'equipazo. Porto un foco, porto la càmera, porto el micro. Em fa patir que el micro no s'escolti gaire bé, Estem aquí fent callar la gent, o sigui... Però això, que moltes gràcies tu, Joan. i moltíssima sort A tu. i endavant. Igualment. Ciao, ciao. Hala. Ole! ¡Aplauso!